I els treballadors de l'empresa d'estampació de camisetes, on es va originar l'incendi del polígon de Marratxí, denuncien que encara no han cobrat la indemnització pels acomiadaments ni tampoc la nòmina del mes de novembre. Els responsables de Samarretes Mallorca i Bangla Import, que varen finalitzar l'activitat per la destrucció de la nau per mor de les flames, han comunicat a la quinzena de treballadors que hauran de recórrer al fons de garantia salarial per cobrar les quantitats pendents. L'empresa va presentar un ERO d'extinció per força major, ja que la nau va quedar totalment destruïda.